unes endívies amb salmó macerat, amb salmó fresc macerat. El peix lo comprem fresc també, bacallà. Farem també una fideuà. Què més havia? Sardines en escabeig. Tot això fet a casa. De carn n'hi haurà xai al forn, n'hi haurà botifarra amb bolets, filet de porc amb crema de ratafia. És a dir, n'hi ha varietat. I els postres, bueno, farem tiramisú, els gelats ho fem aquí a casa. Un dia us ensenyaré a fer gelats. És molt fàcil, perquè jo ho faig sense màquina, no cal màquina. És simplement un procés. Ja us explicaré un altre dia en un altre vídeo de gelats. Això ja comença a sofregir. La ceba, si la voleu que sigui encara més picada, feu el mateix que amb el pernil amb la llet. La podeu passar per un ratllador, per exemple, o ficar-li una miqueta d'aigua i amb el turmis lo podeu batre i quedarà tot més diluït, la ceba més picada. Però així tampoc ningú notarà, perquè queda molt duradeta, m'explico, està queda molt primeta i gairebé ningú ho nota. Però li dona un aroma, li dona un gust a la croqueta que evidentment té el seu punt, no? Sobretot aneu remenant la margarina, perquè si no pel costat es pot quedar una mica amarronida. M'explico, si la deixeu se pot cremar. Lo veieu aquí? Està una mica marró, però bueno, això ja comença a fer patxoca. Pues sí, si voleu venir al bufet lliure a provar-ho, és un bufet lliure que us agradarà moltíssim, perquè no teniu que aixecar-vos de taula. És algo que no he vist mai, només els que han vingut aquí. Tanmateix, altres restaurants que jo he tingut fa anys també l'han provat, però jo no l'he vist enlloc. Potser m'he inventat alguna cosa en aquesta vida, mira. He escrit un llibre, soc escriptor, he plantat un arbre, he tingut una filla, coi, i he inventat un bufet lliure. Jo sóc el teu cuiner, ja ho sabeu, sóc el teu cuiner. Em dic Josep Maria i estic fart de fer croquetes, perquè la gent se les menja. Ja està bé, no? No mengeu tantes croquetes, sisplau, que això no pot ser, que jo ja tinc una edat, Mira, està gairebé. No trigarem gaire, nada, un minutet. A veure, no semblo l'Arguiñano, però bueno, també m'agrada una mica de cachondeo en la cuina, tenim que passar-ho bé, La vida no és simplement fer croquetes, o canelons, o calamars romana, o etcètera, etcètera, etcètera. De postres també fem tartes, fem braços de gitano, fem mussos, mus. De tant en tant m'invento algun postre. El que tinc que repetir és el gelat de menta fresca. Se m'ha acabat, mira, farem això. Quan tingui que fer, que no serà molt tard, quan comenci a rebrotar una altra vegada la menta fresca, les primeres fulles, que són les més potents de sabors, aquesta serà la que faré jo el gelat de menta. Comença. Pues sí. Jo també canto a la cuina, de tant en tant. I us aconsello sempre treballar amb una miqueta de música de fons. Ara no la tinc perquè si la poso en el vídeo, després vindrà el YouTube o internet i dirà no, té vostè una música i llavors me trauria la veu i no m'escoltaríeu. Són petits detalls que hay que tenir en compte. Ara ja, amb una mà, comencem a aguantar la cassola. Ja et dic, si ho feu a casa, amb 1 litre de llet, m'explico, no tindreu cap problema per remenar. Però quan fas aquesta quantitat, hay que aguantar una mica la cassola. Ja comença a durar una miqueta, un minutet. Quan feu l'arròs amb la farina, baixeu el foc al mínim, per acabar-ho de lligar bé. Ara ho tinc al màxim perquè s'adori una mica la ceba, ¿vale? La poseu una mica allà.
ja una mica la ceba, però ara quan tiri la farina baixaré el foc al mínim, d'acord? Vinga, va, això ja... Mira com està la grasa, com vull. Sobretot, recordeu de remenar, Ai! Us estic ensenyant. Us en recordeu que us he dit que va uns 250 grams, 300 grams de margarina per cada litro? Si fem 4 i mig, quan serien? 1,5 quilos aproximadament de margarina, no? 3 per 4, 12, 1.200, 1,5 quilos. I he posat 1 quilo. Què passa? Oh, és mig quilo més. Un momentet. No passa res, le podeu ficar ara i no passa absolutament res, perquè es desfarà i te farà la massa. D'acord? Mira, ja està. Faltava mig quilo, no passa res. Ara se desfarà. Si se olvida algo, sempre es pot rectificar. Sempre es pot rectificar. ¿Vale? Ara sí tenim el quilo i mig. Ara sí. I això, com està molt calent, se desfarà de seguida. I la ceba, com ja la tenim, en el moment que es desfaci, ja fiquem la farina. A vegades, prova, error, és quan s'aprèn. Si ho fas bé a la primera, llavors no té gràcia. Bueno, no sé. Fa 40 anys que treballo a l'hostaleria i per aprendre, jo no sóc un cuiner d'escola, sóc un cuiner de base. He tingut grans mestres de cuina, començant pel president honorífic fins el dia que va morir i fundador del Gremi de Cuiners d'Espanya, Juan Ruiz Santos. També me recordo del seu salser, en Rafael, que vaig treballar també amb ell, amb el seu entremetier i segon de cuina, Juan Antonio Benítez Doblado. I luego he conegut grans professionals de la cuina, com en Miquel Sureda, el Toni Capdevila, ¿vale? I que entre tots ells m'he format, a mi m'han ajudat. I el mateix que a ser cuiner, a ser xef de cuina. I el mateix que a mi m'han ensenyat, una de les primeres lliçons que me van ensenyar és: si jo t'ensenyo, ensenya, perquè així la cuina mai es perdrà. La cuina de base estem parlant, la cuina de base. Perquè, per exemple, aquesta base de croquetes, podeu fer croquetes ja de les que vulgueu. Ja s'ha desfet la margarina, no s'ha cremat, d'acord? I ja tenim la mida exacta. I ara m'estic recordant d'una de les primeres bases de cuina que sempre ensenyo i que me van ensenyar a mi. Com veieu, sempre intentant tot net, tot polit, perquè no és més net el que més netella, sinó el que menys embruta. Això és una de les bases principals de la cuina. I això es pot aplicar perfectament a la vida. Jo crec que nada, res, i ja ficarem la farina. Preparem la farina tota de cop. I com us he dit abans, hay que baixar el foc, Prepararse, preparados, listos ya. En fin. La gent diu que són molt bones les croquetes. I jo, la veritat, li dic que no, home, que no, perquè no me demanin més, però és que la gent me demana. I què puc fer jo? Quan comença ja a surar una mica la ceba, vol dir que ja està al seu punt, Vol dir que ja està sofregida i que ja... Nada, res, 10 segons. No veus com comença a surar? Perquè si la fem molt feta, serà ceba cremada, i llavors deixaria mal gust. Té que estar al seu punt. I ara això és qüestió de, nada, res, 5 minuts o menys i ja estan feta la massa de croqueta. Estic entretinguts, Bueno,
Bueno, ja veieu que us dono una mica de conversa també, perquè no us avorreu.